consorci, tal com va funcionar, es va fer amb un rècord de temps de quasi bé 2 anys i mig, i es va obrir tota la província i es va fer tota la infraestructura de funcionament. Però el principal era el que venia després, que era poder subministrar aquesta aigua. O sigui, no solament és fer forats i ferrats, s'ha de posar aigua. I tot el que era l'automatització i tot el repartiment de les aigües, doncs, igual que els projectes que van començar a fer a construcció a posterior, tot ens ho fèiem nosaltres aquí al Consorci, amb ajudes externes, però realitzat i suportat per tots els departaments de dins del Consorci. Hola, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Què dius? Bé, estic baixant ara cap a la planta, per l'Hospitalet. Ara vinc i preparem la visita d'avui. Perfecte, perfecte. Jo també estic arribant ara parlem, vale? Vale, perfecte. Vinga, fins ara, adeu. Fa 30 anys que vaig començar aquí al Consorci, l'any 89. Vaig començar amb 26 anys, de fet tots que vam començar érem molt jovenets, i portem 30 anys, imagina't, ara en tinc 56. Aquí hem anat creixent tots junts, hem crescut al mateix temps que creixia el Consorci s'ha anat fent gran i nosaltres també. A part, teníem tots una edat, tots érem tots de la zona, quasi tots dels voltants de les Terres de l'Ebre, i això ha fet que ens coneguéssim, no? I que al final hem acabat sent amics. Som un grup de gent que fa 30 anys que treballem aquí i que fins i tot anem de viatge junts. Hombre, vols que et deixi el lloc? No, això ja se'l podeu quedar. Com estem? I ara de debò. Com va això? Som una 80ena de persones i aquesta 80ena de persones està aconseguint que arribi l'aigua cada dia al consum, gent de diferents poblacions i indústria. Compteu que tot això no seria possible si la gent d'aquí dins no fossin tot una pinya i estiguessin tots ben units. Cadascú fa la seva feina, cadascú té el seu destí, però tothom està unit i fent la feina que li correspon. El Consorci el que demana és això, que tinguis la ment oberta, que tinguis ganes de treballar i que estiguis... no el Consorci, la vida mateix també t'ho porta que està obert, i més el temps que estem ara, no? Està clar que les feines, i aquí menys, vull dir, no tots són flors i violes, però saber que tens persones que pots confiar a la feina o a la vida, ho és tot. És algo que qualsevol problema que sorgisca o algun entrebanc, vull dir, saps que això se pot solucionar millor si tens una persona que confia al costat, no? Que som un grup, que som un equip. Aquests 30 anys que he estat aquí, 29-30 anys que he estat aquí, m'han passat volant, amb una bufada. Tot ha sigut per la feina, perquè jo he disfrutat amb la meva feina.
perquè la meva feina era diferents projectes, eren diferents treballs a fer, tant a totes les camps de l'Ego, però tant aquí com a planta, no? I el temps ha sigut això, m'ha passat volant. I, bueno, hi ha anècdotes, el jefe em preguntava: això funcionarà, Joan? Dic, sí, home, sí que funcionarà. I si no, tenia que funcionar. Vull dir, les coses eren així en aquell moment, no? L'única manera de fer bé les coses és ser exigent amb un mateix. Quan mires enrere veus tot el que hem canviat, tot el que ha canviat el Consorci, la forma de fer, la forma de treballar, la forma d'actuar. Clar, el temps és així, vull dir, tot millora i tot tira endavant, tant en tecnologia com en seguretats, com en formes de fer les coses, no? Fa 30 anys que vaig començar a treballar, no sabia ni on venia ni on me ficava. Des dels 30 anys que han passat, vull dir, tots els anys que han passat, no m'he avorrit ni un moment. Sempre han hagut projectes nous, obres noves, cada dia ha sigut diferent. Aquí al Consorci hem treballat moltes hores, hem dedicat molt de temps, molts anys de la nostra vida, però ara, vist passar el temps, en perspectiva, ha valgut molt, molt la pena. Per mi, el més important que hi ha a la vida és estimar el que fas. Estimar a casa i, lògicament, a la feina. O sigui, això és el més important per aconseguir el que un busca.